senzilla o es sencilla? Els Picapiedra. Pero no entenc, no sé què és això. Són uns dibuixos de la tele. I per què ens diuen així? Perquè els dels dibuixos també nos diuen Pedro i Pablo. Ah, I sempre van junts. i són amics? Doncs, es veu que sí. A mi em tant fa com es diguin. També es diuen epibles. I això què és? Uns ninots. De la tele? Sí, Però aquest no ens diuen pas com nosaltres. però també sempre van junts. I també són amics? Sí, i també es diuen Starkey Hatch, i Batman i Robin, i Ramon i Cajal, i el dúo dinàmico. A tu et fa vergonya sortir a passejar amb mi? A mi, no. Jo m'ho passo molt I bé. jo. La gent parla massa. La gent és molt filla de puta. I tant. Molt filla de puta. Ara, si sento algú que digui que som... ja m'entens. Li trencat la cara! Li trencat la cara! A mi el que m'agrada de passejar amb tu és que calles molt. Sembla que has d'estar tot el dia xerrant i xerrant. Ah, això és el que jo dic. L'Urbano no tenia una germana que era muda Sí, la muda. i continua vivint al poble. No! Va venir a Castelldefels. L'Urbano viu amb ella, a la pastisseria. Tu saps com es diu? La muda, perquè tothom li diu la muda. Ja podries anar-la a veure alguna tarda, no? Sí, home. I per què no hi vas tu? Ah, tu te feies molt més amb ella. Sí, quan eren criatures. Quan no li volia les altres noies. Pobreta. Una vegada vam anar al riu. Ah, sí? Doncs ja podries anar-la a veure alguna tarda i així passeiem tots tres. Està bé, ja hi aniré. Que filla de puta que és la gent. Marxem! Les coses que et pot fer. Marxem! S'està nuvolant. Agafa un paraigua. Agafa dos, collons. Només ens faltava això. Ah, d'acord, que filla de puta que la gent. Que filla de puta. Que filla de puta que la gent. Que filla de puta que la gent.